Un ambient de festa major que, de fet, ja feia dies que es respirava al municipi gràcies als comerços. Per segon any han tornat a fer el concurs d'aparadors per la festa i d'aquesta manera una quinzena d'establiments han fet diferents propostes creatives que criden l'atenció a tothom qui passi pel davant. Veient l'aparador, ningú diria que està a les portes de la ferreteria del poble, amb elements de cultura popular com unes espardenyes o fins i tot una camisa de la desapareguda colla castellera de Montmeló. Com aquest, hi ha 15 aparadors de Montmeló que s'han engalanat per la festa major i s'han pogut veure propostes molt diverses, una iniciativa que es fa per segon any. A mi em sembla molt bé perquè Montmeló el que volem és engalanar, volem que la gent es mogui, és molt important perquè avui en dia ja sabem que és complicat el comerç, les coses com estan, i llavors creiem que, bueno, que si fem una miqueta de festa i amb una festa major engalanem un escaparat i amb una altra dada fem una altra cosa, també fem que la gent surti al carrer. Em sembla super, super bé perquè ja es va fent des de l'any passat també i va molt bé per incentivar que la gent volti pels comerços i vegi els aparadors i bueno, pot fer una mica de festa major. L'objectiu d'aquesta proposta és promoure el comerç local i per això el concurs d'aparadors va lligat amb un sorteig. Per cada compra que fa la gent, llavors els hi dona un val i han de votar el comerç o l'aparador més original i el més elegant. I llavors se sortejarà un val de 100 euros amb vals de compra, perquè està aquí en el poble. Serà la ciutadania del municipi qui decideixi quin aparador és el més elegant i quin el més original. El termini per fer-ho acaba el 30 de juny i el sorteig dels vals de compra serà el 3 de juliol.